Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Des d'uns mesos abans de l'estiu sembla que la nostra preocupació per la imatge s'intensifiqui força. És allò que algú ha batejat com l'operació en biquini, potser. Ens volem aprimar, estar morens, depilats, elegants. A vegades les qüestions relatives a la imatge poden semblar frívoles, però el cert és que no en són pas tant de frívoles. La cura per la nostra imatge té un component psicològic realment important, que no es pot pas negligir. Ens pot ajudar a sentir-nos millor amb nosaltres mateixos a la imatge, o més alegres, o més seductors, o ens pot ajudar a trobar feina o a trobar parella. Però, com tot en aquesta vida, la preocupació per la imatge també pot tenir conseqüències negatives. La cura per l'estètica pot arribar a ser obsessiva, pot dificultat que ens acceptem tal com som o fins i tot ens pot arribar a fer caure en pràctiques nocives per la salut, com ara dietes massa estrictes o la pràctica esportiva sense el degut assessorament. Avui en aquest talaia volem parlar precisament de la imatge i sobretot dels seus aspectes psicològics i ho farem amb els nostres convidats avui, convidades, que són en primer lloc la senyora Carme Gamell que és psicòloga especialista en imatge i estilista. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Im moltes, moltes gràcies. La senyora Maite Gil, que és assessora d'imatge de l'empresa Toc d'Estil, benvinguda. Gràcies. La senyora Elisabet Galícia, maquilladora i especialista en teràpies alternatives i coordinadora al Centre Tirani. Gràcies Hola, també per cal. ser aquí amb nosaltres. Gràcies. I finalment la Mati Segura, que és psicòloga i terapeuta sexual i de parella. Hola. Nosaltres li diem que és la nostra psicòloga de, de capçalera perquè tot sovint la tenim també entre nosaltres. Moltes gràcies. gràcies Encantada de tornar a ser aquí. Els preguntaria així, en primer lloc, per què és tan important la imatge? O per què donem tanta importància a l'aparença que transmetem? Doncs pues perquè realment és important. La gent creu que, és una... que la imatge a la moda és banal i no ho és gens de banal. Perquè dona molta... pots sentir-te molt segur o molt insegur. Si tu no et trobes bé amb tu mateix, amb, amb el pes, amb la roba que portes. Mira, un, un exemple, tu te'n vas a una festa i et taques. Aquell, llavors aquella taca potser et fa estar ja com, com dir, ai, ja, ja no estic bé. Vull dir, a vegades una petita tonteria ens fa estar incòmodo. Vull dir que l'imatge de banal, ja et dic, és que és molt important. I dius, per què? Bé, bueno, però també pot ser cultural, pot ser doncs, que nosaltres, eh, eh, cada cultura té les seves eh, particularitats, no? Aquí precisament cada vegada estem més de cara, sobretot les senyores i els senyors, a temes d'estètica, de cara, de, de... també ajuda molt el fet que doncs, bueno, l'evolució de les tecnologies, dels materials no? que, que es poden posar, que es poden fer, les operacions... Dir, que tot això fa que es creï com una moda i si una veu una amiga que l'altra està molt maca, què t'has fet, què t'has posat, Uh, no sé, jo puc parlar des de la part psicològica com la part d'imatge de perruqueria. La gent jove també a vegades està molt insegur. Eh, són molt febles encara, potser no tenen la personalitat molt, molt madura i a vegades amb un tall de cabell els pots fer sentir molt desgraciats. O sigui, que, que no s'agraden i que no surten aquell dia. Vull dir, podem uh -huh. arribar a això, no? Uh -huh. Imagina't si la, la imatge no és banal. Bueno, podria aquí estar dient uh -huh. moltes coses, però resumint una mica. Senyora Gil, per què creu que realment li donem tanta importància a la imatge? Perquè realment, estic d'acord amb la Carme, i la imatge és important la imatge eh, és, és el primer que es veu de nosaltres i és la nostra targeta de presentació. Per tant, l'hem de cuidar i ens ha de servir per assolir uns objectius eh, personals, professionals, etc. Però tampoc crec que se li hagi de rendir culte excessiu a la imatge, ni tampoc crec que ens haguem d'obsessionar eh, amb el tema estètic. O sigui, més enllà de la imatge hi ha altres valors de les persones que han de conviure amb la imatge i han de ser, doncs, ha de ser la, el que conformi l'essència d'una persona. Per tant, sí, és important la imatge, però se li ha de donar una importància la que té, o sigui, no excessiva. I en el tema dels adolescents crec que és molt important que, que aprenguin uns valors i perquè sàpiguen defensar-se amb aquest aspecte perquè la societat sí que és veritat que té una pressió, exigeix una pressió important i bueno, uh -huh. aquest seria una mica la, la idea. Després hi aprofundirem en el tema dels adolescents, perquè realment és, és sí. interessant, en la mesura que són segurament un col·lectiu especialment vulnerable. Uh -huh. Senyora Galícia. Coincideixo amb les dues, és una part important. Si tens l'autoestima baixa, si com a mínim per fora et sents bé, et sents més segur a l'hora de, uh -huh. de donar-te a conèixer amb la gent o a l'hora de presentar-te, és una targeta... De, de presentació. I de, mm. El que passa és que és com tot, en mesura tot bé, però en desmesura doncs, pot arribar a, a malalties uh, molt sèries sí. i s'ha de vigilar. Senyora Segura, és, és la cultura o el fet de viure en societat el que fa que li donem tanta importància? O, o és una qüestió innata de l'individu? A veure, el, els humans el que és biologia ho transformem en la cultura. Uh -huh. De fet, el culte de la imatge, eh, per què és perillós ara el culte de la imatge? Què ha canviat respecte a anys enrere? Els o sigui, humans ens agrada fer-ho estètic tot. Des de les primeres composicions musicals hem tret molts estils de música diferents. Des de les primeres pintures hem tret molts estils de pintura diferents. Des de la necessitat de viure sota coberta hem fet grans arquitectures. Doncs, clar, el nostre cos no és menys. Eh, per què ara penso que podríem parlar ja de risc del culte de la imatge? Perquè... Si sí, anem a buscar, eh, ho trobaríem probablement als anys 60. En els anys 60 hi va haver una revolució sexual que van dir que, que volíem disfrutar del nostre cos i del cos dels altres. Clar, eh, com ha anat desenvolupant tot això? Que, eh, a creure ho poso en els, en els aspectes negatius, no? a creure que tenim un cos i que aquest cos l'hem de modificar segons uns cànons que ens marca. Aquí està potser el verdader problema, no? de que i a vegades t'hi trobes en què eh, pensem que hi ha una tecnologia que ho pot modificar tot. Que ens trobem? Home, eh, que tenim un cos que ha de ser... Ja no val, ja no val el, el meu estil, ja val el cos prototip que haig de tenir i que això ho pots fer, i que si no ho fas, Uh, ja, no, ja, ja a sobre no estàs fent quasi el que deus, no? perquè mm, mit, en, ens hem trobat, eh? no, no estic parlant, algú pot pensar que això que diré ara és, és una banalitat, però m'ha passat a mi de trobar-me amb una noia eh, uh, que tenia por de fer-se una operació d'augments de pits i la va portar la seva mare perquè li tragués la por. Això és veritat. Mm. Clar, uh, es veu tan lògic que, bueno, pues, si et falta pit, te'n poses, no? Clar, que què hem fet? O sigui, que ja no només, ja no només haig d'estar estètic, l'estètica, aquí ho heu totes, evidentment, no? que, que és important, és important en tots els àmbits, però ara el que tenim és que la gent té l'obligació d'anar al gimnàs si fa una talla més de cintura. I si no ho fa, es veu com que no es cuida prou. O sigui, hem passat de voler estar bé a dir, hem de tenir unes talles específiques. Quins riscos comporta això? A que les persones acabin donant una imatge de si mateixes a vegades que no és ni tan sols la que volen donar, que mm -hmm. és la que els han imposat. Podríem deduir d'això que el pressing dels mitjans de comunicació i en especial de la publicitat és excessiu? És cruel a vegades? La publicitat, home, sempre és cruel, no? El que passa que a nivell individual costa, no? Probablement hauríem de buscar aquí més a nivell social. Aquí eh, hi, ha un pressi, hi ha un pressing a nivell de, de publicitat, amb això generen bons gimnasos, amb això generen doncs, que hi hagi determinades empreses que venguin uns determinats productes per tenir aquest cos ideal, i de rebot, doncs, els psicòlegs eh, li donem un nom, li donem el nom de vigorexia, i de passada també fem negoci quan l'hem de tractar. Mm. Que, que, que tots hi surtin guanyant. Clar, no és a nivell individual, però o sí sigui que imaginem-nos la quantitat de la vigorexia, l'anorexia, la bulímia, doncs, probablement probablement són, tot i que trobaríem, de, de, sobretot d'anorèxia, trobem referents des, de, des del segle XIX a, a, la, a, la, Viena, a, a la Viena imperial. Uh, el que, aquestes, aquestes malalties, les, per dir-ho d'alguna manera, la vigorèxia és una malaltia que se, se, ens l'hem inventada ara. Abans mm. no existia. Yeah. Sí, sí, però ja no cal posar-ho també en una mitja cop de, de, de dir, ens posarem malalts, no? com hi ha una cosa patològica, no. Sinó senzillament del dia a dia de sentir-te bé. És clar que influeixen la les les la publicitat, la televisió, els twitters, totes les noves tecnologies ens estan influint duna manera que nosaltres ni sabem això d'aquí quatre dies com pot anar. I eh o sigui no, i nosaltres ens en volguem o no, ens ens fixem en models, sempre tenim models. els tenim en la nostra ment. Per exemple, nens que volen imitar els seus ídols, com són els futbolistes, això és clar, veuen el seu ídol, doncs el poden veure per, per vamos, per l'internet, per no sé què, per, per, tota la tecnologia aquesta que, que saben fer anar tan bé, no? Uh, imiten la roba, imiten com van vestits, imiten el pentinat, imiten ja, bueno, tot. Però és que no només els, el jovent, o sigui, la gent jove, sinó la gent més gran, què passa? Que a vegades dius, ai, vull anar a tal lloc. A veure, doncs, et mires, la gent es busca la referència de la gent que ella vol imitar. Per exemple, si una persona li agrada o ha d'anar a un lloc que creu que és un tipus de societat que van ben vestits, es mira el millor o l'ola com van en el casament de fulani. Vull dir, volguem o no, ens fixem en models. Això de manera, ja et dic, senzilla, el dia a dia. Eh? Vull dir, no cal, hi ha també, fantàstic el que diu, que és cert, tot el que diu la màtia, vull dir, ens hi trobem, també. I, i, I més coses, no? És que també hi ha persones que ara els hi dona per posar-se coses a la cara, no? vull dir, mm. que s'ha exagerat, vull dir, que això també serà una nova patologia, doncs, també, voler-se anar-se inflant, eh? Vull dir, així, Veurem molts Neymars, dir... ara dir que pel carrer, molts, eh? molts nois que voldran anar... I... <laughs> Home, jo crec que ja et dic, que la, el mm. que és la, publicitat publicitat, la tele, eh, tot, tot, mm -hmm. tot marca molt i el que ens ha fet un canvi increïble doncs, és el, els, els whatsapps i, mm -hmm. i, els facebooks i tot això, canvia la, la manera de fer, la, que, hem, nosaltres el que hem viscut nosaltres, jo que ja tinc una certa data mare, és que no té res a veure el que sí que no canvia és que la persona, si no s'agrada, no se sent segura. Uh -huh. I estic molt d'acord amb el que diu la, la Josune, que haig de mirar perquè no me'n recordo. No, no. Maite. No, Maite. Maite. La, la Maite Gil. Ai, bé, doncs veus, sí. veus, si això ve porto xuleta i no serveix de res. És <laughs> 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 que no canvis de barrera. Ah, molt bé. La Maite Gil, que diu que hi ha d'haver uns valors, evidentment que hi ha d'haver i si no hi són, malament. Però que cada societat té els seus. I aquí a vegades hem de canviar. Els valors també van a, molt a prop de les creences. I aquestes creences moltes vegades s'han de canviar. Però el que costa canviar una creença de tot tipus, mm. eh, mm -hmm. Tu saps que canviar una creença d'una persona que, que, que no es creu, que no serveix, que, no, que és lletja, i el millor és que tu no la veus lletja. I et diu, és que jo... És lletja. Però lletja de què? Vull dir, has d'ajudar a, a ressaltar-li les altres uh, virtuts que té. Sí, no? jo crec que uh, en aquest aspecte, la l'entorn familiar, per exemple, en el cas dels adolescents, sí que fa un paper important de reforçar una mica l'autoestima que puguin tenir enfront als atacs no? que realment la publicitat té, perquè jo crec que la publicitat uh, sí que influeix molt negativament en, en tot l'aspecte de la imatge perquè realment marca un, uns estereotips que, que s'allunyen molt de la realitat estètica, no? Vull dir, clar, les imatges que veiem per televisió, en la premsa, en les, les fotografies, al Photoshop, per exemple, és un altre fenomen que, bueno, jo crec que és això, és una pressió molt forta en la societat i la gent vol realment assemblar-se en aquelles imatges i, i és molt complicat. Llavors és quan sorgeixen totes aquestes enfermetats, tots aquests problemes, i jo crec que això s'hauria de regular. Hauríem d'anar més enllà i hauríem d'aconseguir regular eh, la influència que exergeix, o sigui, exactament, què és el que es pot mostrar i què és el que no es pot mostrar. Això haurien d estar més, més, hauria d'estar més regulat per evitar problemes. Mm -hmm per fer-ho bé. a vegades no ens compliquem molt la vida, per exemple. És un, si volen, és un raonament molt simple, eh, que els hi faré ara. Però tots ens preocupem, doncs, a vegades, pel tema de la depilació, no? Sí. No seria més fàcil assumir que els homes i les dones són peluts i que ja està? Sí. Que no pas voler-nos creure que som com no som? És que això és un tema, és un tema complicat, no? Perquè no podem tallar... Mira, jo em el cabell, això sí, ara, si passes més enllà ja no. On està aquest punt? El que passa és que sí que hi ha hi ha moments en què clarament l'hem rebassat, no? Eh, home, sí, el, potser sí, de pilar és fàcil i mira, eh, ens agrada més. El que passa és quan hi ha entrespassat. Eh, en quin moment, qui i com i de quina manera decideix que això està bé i això ja, ja, ja han tirat massa cap allà. No? Perquè el tema dels adolescents, home, no és veritat, l'adolescència és una època molt vulnerable, eh, que hem de vigilar molt, que és quan les persones... De fet, amb l'adolescència hi ha el canvi del cos, amb què comencem a tenir manques d'autoestima. O si sigui, un els nens petits no tenen manca d'autoestima. Fan un guixot i tots diuen, oh, que maco! No se li exigeix res mm. a un nen. Vull dir. Eh, és veritat, són vulnerables, però amb això de l'estètica, si els hi preguntéssim als adolescents... Eh, què en opinen de les dones de més de 50 anys que a lo millor estem pensant de fer-nos una liposupció o de posar-nos uh, eh, a la cara potser també dirien que les que, que, les que ens ho hem de fer mirar som nosaltres mm -hmm. segur que ells estaran d'acord vull dir, si els hi preguntes als adolescents què en penses tu que una senyora de 60 anys es tregui les arrugues diran molt malament Clar, Uh, està bé o malament? Depèn. Si ho faig jo, està bé. Si ho fa un altre, ho qüestiono. Yeah. La, per exemple, dies enrere, em sembla que penso que era el país, hi havia un reportatge sobre, sobre les japoneses que que s'apretaven els peus perquè no els hi creixessin. Quan ho veiem les imatges, ostres, què fan? Bueno, nosaltres estem fent coses igual i les estem fent yeah. tan tranquils. Clar, on està, està d'aquest contínuum el, el punt de dir això està bé o això està mm -hmm. malament? No? I per tot, seguint una mica el tema de dir, ostres, eh, el que potser ens costa més és... L'imatge és... Clar que sí, és la meva targeta de presentació. Ja vull que la gent em vegi bé, ja vull que la gent em vegi guapa. El que... Hi ha uns patrons tan senyalats, tan senyalats, que amb els adolescents el que acaben donant una imatge que ells mateixos no volen donar, no? sobretot amb noies. Vull dir, agafen una imatge tan estereotipada que, que després... El, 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 ara, ara posarem un tòpic, no? però després et venen a Ai, és que tots els, non, tots els nois volen el mateix. És que vigila el que estàs fent, que potser estàs donant una imatge de tu mateixa que el que sembla que estiguis oferint és això. Uh -huh. vale? eh, amb el bon sentit de la paraula, no? que ningú mal malinterpreti. Però aquests valors a vegades no, no surten. Vull dir, segurament que hi ha bones estilistes, que ens ajudareu molt en aquest tema, Uh, però que costa molt el trobar aquest contínum de dir això està bé, això està malament. Ara, una mica, a veure, per, per, per provocar polèmica, eh? Sí. <laughs> no. sí. És veritat, uh, si jo no em sento bé amb mi mateix, o sigui, tinc que tenir una imatge correcta, uh, si no, es m'afectarà l'autoestima, això. De totes maneres, jo sóc partirà de reforçar la teva autoestima i així després ja podràs triar el teu estil, no al revés. Mm -hmm. eh? O sigui... <coughs> Quan tu tens l'autoestima bé, eh, tu trobes el teu estil i, i segurament la, la Carme o la Maite ens hi ajudaran moltíssim. Però ja serà eh, el com vull que em veieu jo, segons sí. els meus valors, segons la manera de pensar, etcètera. Senyora Galícia, com ho veu tot això? Bueno, no, en principi és, anem a parar tot el mateix, no? És la influència social que hi ha de, de, dels estereotips, no? Clar, la depilació masculina doncs, es va començar en el món del ciclisme perquè, bueno, els feia massatges, els hi molestaven el cabell i va començar per aquí i estava com molt reservat als ciclistes. Clar, mica en mica l'esport va creixent a l'hora de les, les lesions i tal i ara ja bueno, és impensable un nano de 17-18 anys ja es volen depilar. Per què? Perquè és la imatge que s'ha donat de, del xicot que no pot tenir pèl. No? Llavors dius, home, tampoc és això. Vull dir, deixem eh, madurar el cos, deixem fer... que, que et molesti una mica, d'acord. Igual que qui diu el pèl, doncs la ruga. La gent no ens costa fins a grans, vull dir, dius, ostres, clar, tot canvia, el cos canvia, surten arrugues, surt eh, la pell és flàcida i, i volem lluitar contra el temps. I clar, les revistes no ens ho posen, no, no. ens posen fàcil. La, tots sabem, la Isabel Presley deu tenir un pacte amb el diable o amb un, amb un tot metge tot cirurgià tot molt tot bo, però clar, de vegades apareix amb les filles i dius, realment, d'aquesta dona, de, Només no passa el temps, enllaça, no? Sí. Ara, clar, a mi sí que m'agradaria, el que tu deies, no? de dir... bueno, i abans de la sessió fotogràfica, aquesta senyora quan s'aixeca de dematí quina cara fa? Sí. Això és el que s'hauria d'ensenyar i això és el que la joventut d'avui en dia eh, doncs, hauria d'assumir, igual que les operacions. Bueno, jo vaig veure una vegada una noia, eh, una actriu, que va dir, diu, veure, penseu-ho abans de posar-vos a pit, jo perquè vic de la meva imatge però un postoperatori de posar-te al pit és molt dolorós. Llavors, tot això és el que s'hauria de vendre i, i de, de dir contraindicacions, tal. Si realment és necessari i t'ha de crear una, o sigui, un complex i, i no tens gens de pit i t'has de posar una mica, bé, ara, augmentar talles perquè sí i coses que no s'explica el després és mm -hmm. on crec que hi ha el perill del culte al cos. Mm -hmm. O al contrari, quan te n'has de treure, no? Que llavors és per sí, salut, és per el tema de l'esquena... Per, per exemple, sí, en el cas del pit, doncs, sí, sí. fabulós. Si t'ha d'ajudar a millorar en el teu dia a dia, t'has de sentir més bé, doncs endavant. Vull dir que una, una petita operació d'estètica, si a la persona l'ajuda realment a superar un complex i a sentir-se més bé, endavant. Ara, jo no sóc partidària de canvis dràstics, d'allò de dir, bueno, vull fer una cosa que realment... Són estereotips que tenen al cap moltes vegades i et venen a veure gent que dius, realment, clar, necessites anar al psicòleg, no? Perquè ja veus realment que tenen unes idees una mica... Espiaixades, potser, sí. o obsessives. Sí, un... exacte, arriben mm -hmm. a obsessionar-se. Sí, mm -hmm. que jo si t'arregles que... una cosa tampoc et sentiràs bé fins exacte. que vagis arreglant, de, de tot... perquè el problema és intern, no és exacte. extern. Mm -hmm. De totes maneres, eh, m'agradaria saber, clar, eh, quantes persones que han, que han passat per un quiròfan per arreglar un complex, realment l'han arreglat. Això seria interessant de saber. Sí. Mm -hmm. És que realment penso que en quin moment, eh, si, hi ha, si hi ha aquest complex, d'on ve aquest complex? Mm -hmm. D'un exnòvio que em havia rebutjat, de que m'acabo de separar i el meu marit es mirava tot el dia, com guapes que estaven de la tele. Aquests són, eh, són motius pel qual algunes dones s'han operat. Home, hi hem de veure. Vull dir, realment, Sí, si, el psicològic. motiu, si el motiu que hi ha hagut per arribar a quiròfan era solventar un complex, no sé si l'han solventat. No, jo estic d'acord, però és que jo he viscut casos que, que conec, no? però jo crec que a vegades... Jo, jo abans faria la teràpia abans d'operar. O sigui, el que faria és teràpia. I llavors la persona realment... Perquè les expectatives que té a vegades no són les que s'obtenen. Això per una banda. Sí que si la persona ho té molt clar, està molt més content i molt més feliç. Però no tothom. que, per això et dic, depèn de l'expectativa que esperes en allà. Però si tu esperes realment que et marxi realment la teva salut mental, que la tens una mica afectada, amb una operació no s'arregla, pot ajudar. És una part, és una part. Però s'hauria de primer fer teràpia, jo crec, eh? Per, per poder, és fora el moment de dir, doncs ho faig, inclús avui, avui jo ara, per exemple, estic pensant amb les persones que han tingut, per exemple, un càncer de mama mm. i, per exemple, s'han tingut que fer una reconstrucció. No, no té no, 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 veure, eh? sí, no, això és O, per exemple, les, les eh? persones que tenen una sí. quantitat de pit que realment l'esquena han tingut problemes, sí. els hi canvia realment i, i les veus satisfetes que dius, em sento millor, no em miren pel carrer, em sento, vaig una mica més... Però és el tema que diem, vull dir, és sentir-se bé un mateix. Però, clar, els extrems jo crec que no, que no són bons, amb aquest aspecte de les operacions. Mm -hmm és curiós també com es produeixen algunes paradoxes ara que parlem de, de, de les imatges parlem de, dels estereotips però també a vegades trobem tribus urbanes, per exemple que s'autodefineixen com anticapitalistes alternatives, transgressores i que acaben caient en un subsistema en unes submodes no? que han d'anar tots igualets no? estan en contra de les modes a nivell general però, en canvi, ells segueixen les seves modes, també, mm. no? Ens estem sí. colonitzats una mica, no? Això, sí, és no? no. Això, és... Sí. això és molt curiós. És perquè, de fet, volem ser eh, o sigui, ens volem diferenciar, però no tant com per no pertany a cap grup. De fet, sí. el ser humà necessita pertanyer a algun grup, aunque sigui un que protesta. O sigui, el, el de més de protesta de tots, però està dins d'un grup, si t'hi O sigui, en el fons, tenim la necessitat de sentir-nos acceptats i, i l'endumentària és com que els altres t'accepten perquè et veuen com un igual. I també a vegades hi ha persona que diu bueno, no sé com vestir-me, al final acaba anant doncs, doncs com lo, lo típic, no? diem, mira, el típic, que diuen mira, si van de boda, per exemple, un casament, no? gent jove, que diu jo em vull vestir, eh, no vull anar d'un traje, acaba anant amb el taxà i màxim una americana, perquè això per ells ja és però llavors també van tots iguals, vull tampoc es diferencien, yeah. vull dir que llavors caiem amb unes incoherències, és, és incre... és... So, amb l'imatge de veritat eh? hi ha moltes incoherències, volem ser diferents però no tant, estem sempre en amb una ambivalència i a vegades les dones sobretot, jo no sé, vosaltres, però què me pongo? Ah, l'armari, aquesta frase de què me pongo, perquè ells han anat al lloc. Mm. I, esclar, has de donar un tipus d'imatge. Jo crec que és important, eh? Això de dir que tot és igual, jo crec que no. no. Jo crec que s'ha d'anar, segons el lloc, doncs, adequat. I segons el teu cos... Primer no, de tot, ja no diem, segur que tenen imatge. Mira clar, que tenim assessora d'imatge. <laughs> coneixent una miqueta no? com ets, sí. que ja et coneixes, doncs eh, agafant les prendes que t'escauran millor, perquè, clar, no vulguis copiar el que comentaves abans, eh, no vulguis copiar l'estilisme d'alguna persona que realment t'agrada si no tens el mateix cos, vull dir, no et quedarà igual, ni característiques, ulls, cabell, color de pell, vull dir, tots aquests aspectes s'han de tenir en compte també, una mica. I un, I un aspecte que no tenim gens en compte i que ens haurien d'educar és el llenguatge no verbal, perquè donem una imatge ja només sense obrir la boca, sí. ja no només amb la indumentària que ja és, amb el gest, la mirada, el to de veu... Hi ha uns aspectes intangibles de la personalitat que mm. són tan o més importants que doncs, anar vestida, que també, o sigui, és tot, no? Sí. La veu, la veu és molt important, eh, la mirada, la, el, el gest, tot això fa que la persona sigui atractiva i aquestes persones que a vegades es pensen que no són maques o que no es veuen el, el cos dier, deu, és igual, tu li pots dir, però tens una veu superatractiva, tens uns ulls, tens una mirada, o sigui, aquí és on hem de treballar a vegades per ressaltar la persona el que té i, i, i pot canviar molt, doncs una manera de caminar, perquè a vegades tampoc no, ningú ens ho diu, no? com caminem, el tipus de sabat, que va gent que camina i cloc, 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 això és segon, a però no mm. vull dir que fa soroll, sí, sí. que no. Sí. No sé, són aquestes coses que fan que la persona sigui molt més sugestiva i que, i que a vegades tampoc. Vull dir, és que, bueno, aquest tema, Enric, mm. és que és tan ampli que aquí podríem estar parlant hores, perquè però... anem tocant punts, aquí va però... Fet, uh, record... La Carme m'ha recordat una frase que em va dir una vegada el Roger Lermengol, un psiquiatre que va ser professor meu, que em va dir, Mati, només veuràs un problema, que tots volem ser estimats. I d'alguna manera, uh, per què volem que ens acceptin? Perquè com deia la Carme, som animals socials. Vull dir, mm. antropològicament, si, si no fóssim animals socials, ja ens haguessin extingit fa milers d'anys de, del planeta. Vull dir, no mosseguem com els lleons, eh, no correm com les gaceles, ni tindrem 500.000 fills com poden tenir les tortugues que s'encarreguen uns quants. L'única cosa que ens diferencia de, de potser de la resta d'espècies del planeta és, és, que som, és que som animals socials, el que? Que tenim un llenguatge verbal o no verbal però que fa que puguem estar en comunitats. ens clar, per mi sí que és important com em veuen, o sigui, com em veuen els del meu grup, com em veuen les persones amb qui jo conto, és important la, la mm -hmm. imatge que jo dono davant d'ell. Llavors, pues, doncs clar, siguin tribus urbanes o siguin alts executius, tant fa, però que la imatge és de dir, tu ets dels nostres. que mm -hmm. eh, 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 s'ha identificat amb sí, un determinat identificat, col·lectiu. identificat, això és important. Però vostès, hi ha algunes persones aquí que es dediquen molt a l'assessoria pròpiament d'imatge, de, de quan algú els ve i els diu, jo voldria que em treballessis una mica la imatge, mm, què convé? Anar a realçar aquells aspectes positius que té la personalitat d'aquell subjecte que ve? o dir ja que ens estem posant en la imatge construïm una màscara que et serveixi per anar més segur o més segura pel món Diguem, hi ha una mica d'impostura amb això també? A veure. A veure construir una màscara jo crec que mai i nosaltres en cap cas ho aconsellem sempre treballem des de la profunditat de la persona des de la seva naturalitat i sobretot pues, tenint en compte els defectes que pot tenir aquella persona a nivell estètic, bàsicament, o a nivell eh, de, de llenguatge no verbal, comportament, etc., que llavors es poden camuflar i sobretot sobretot, resaltar aquelles virtuts i aquelles coses positives que té la persona per ajudar-la a sentir-se millor, eh, triar el vestuari, etc. Però jo crec que el més important és treballar amb la naturalitat. Els canvis, quan són radicals, no funcionen mai. Un canvi sempre ha de ser progressiu, d'acord amb la persona, eh, que ella s'hi senti bé, no pots pretendre eh, fer un canvi molt brusc, perquè llavors tampoc la gent tampoc s'agrada. No és clar, clar, és ortopèdic, no? I quan et ve una persona així, realment la, la derives amb un especialista perquè veus que no és una cosa que pugui, que pugui ser factible. La imatge, bàsicament, és per aconseguir els objectius que un vol. O sigui, per aconseguir objectius personals, eh, de feina, etc. I per això és el que nosaltres treballem en el nostre sector. Mm -hmm. Alguna intervenció més a propòsit d'això? No? Jo, jo crec que... Hi ha qui fa de la ho imatge. Ho ha dit molt, bé. <laughs> molt bé. Ara aquí parlàvem de reforçar la naturalitat, aquells aspectes positius de, de l'individu a l'hora d'assessorar-lo sobre la seva imatge, però també hi ha qui busca Precisament la no naturalitat i qui fa de de donar una imatge extravagant o estrafolària, gairebé un màrqueting. Estic pensant per exemple en artistes, els crítics, o gent del món del cinema. Això també també es dona, no? Sí. Buscar, sí. No sé, ben bé, potser, se singularitzar-se, puntet... ser sí, extravagant. I, i, i donar-se al no? famós xaval de la peca que sempre es pintava la piga sí, no? per mm. i en un lloc diferent, no? Sí, clar, perquè llavors t'en recordes tens, associes alguna cosa diferent en aquella persona mm -hmm. i, i la gent se'n recorda més. Bueno, Busquen diferenciar-se. El Dalí, per sí. exemple, què feia? Estravagant per... Ell ho feia expressament, no? Passejar-se no, sí. el, el, el famós a truita per la el... Hi ha gent que ho faci mm -hmm. en pla en publicitat. Però jo també diria que hi ha persona que quan no està bé ella mateixa necessita de canvis constants. Mm -hmm. Quan em ve una persona que necessita canvis d'imatges constants, dic, mmm, què et passa? Hi ha alguna cosa que grinyola. Sí, mm -hmm. i després resulta pues, que darrere hi ha una separació, un canvi de feina, una inseguretat d'altres tipus que afecten a que no s'agrada i comences que no m'agrado. A veure, no t'agrada. Si fa poc que t'agradaves i estàs molt bé, per què ara no t'agrades? I al final veus que és que té una inseguretat per altres temes, no? Llavors ho, i ho acusa a coses externes. És que és molt curiós, en psicologia. Sempre la persona es pensa que és l'exterior el que la fa estar malament. Sí que a vegades és doncs, per això que has tingut una relació, que no ha anat bé, una feina, etcètera. Fills, pares, sogres, el que sigui. Però si tu estàs bé, aquesta situació la pots pilotar, no? I d'entrada el que es fa és dir, esclar, com que m'ha passat això, i llavors es miren al mirall, es troben lletges, tal, i és que m'haig d'anar a comprar roba, m'haig d'anar a canviar el pentinat, i és una trista. Per això passa que quan una persona vol, et ve bastantes vegades dient que no s'agrada. Sí. Curiós. Sí. O és ben bé per sí. per perquè aquella imatge ha fet que hi hagi un trencament amb alguna cosa, llavors ja volen canviar perquè allò no ha funcionat. I és el que tu dius, s'ha de tractar primer a dins, vull dir, t'has de sentir segura. Si ets insegura per naturalesa, bueno, assumeixo, tampoc passa res, es pot bueno, ah, ser. Jo no crec eh, que es hi hagi ser. ningú insegur per naturalesa. Sí. sí, no, vull dir, no tens la decisió que tenen altres persones, dubtes més a l'hora de però, però bé, però per si ho assumeixes. Per, per aprenentatge i ja estaria d'acord, per naturalesa no. Per aprenentatge, no. doncs no és, és no igual. No hi ha ningú sí. insegur per naturalesa. Uh, aviam, clar, això podríem bueno. ara fer un debat, si és genètic o per jo crec que no. Eh? Diria, vale, vale, sí, sí, acaba, acaba i després... Mira, aprenentatge, aprenem, mm -hmm. aprenem tot, aprenem a parlar, aprenem, vull dir que nosaltres parlem català és perquè els nostres pares parlaven català mm -hmm. i... i no ens ho vam plantejar com ens ensenyaven, senzillament els el sentíem parlar. Mm -hmm. Mm -hmm. Què hem vist, no?, des de l'època que el nostre cervell s'està formant i que sense, sense... sense ser conscients anem gravant, eh, n'aprenem moltes inseguretats, el vigila, mm -hmm. on vas, o no sé què. clar... Per naturalesa, eh... Bé. jo diria que no. no és, però de... de... vegades t'eduquen igual a tu que a germana i tu no, tens un caràcter... Impossible. No, impossible. No s'educa no mai. No és igual. el mateix que jo neixi el primer mm. i que sigui el primer net, primer fill i primer nebot a que neixi quan hi han deu. Els pares ah. són els mateixos, però sí. les circumstàncies totalment diferents. Totalment diferent. Vull dir que... Amb això sí que dius, però la primera part a veure, segons la biodescodificació <sutiu> diu que ho portem tot a l'edat, eh? Compte amb això. Bueno, sí, ara Aredem... bueno, si entrem aquí... <sutiu> Una mica sí, no? Ara dèiem <sutiu> molta cosa, bueno, perquè portem uns programes. Però, no, a veure, el que diu la Mati té raó, però jo és com dir, bueno, va, anem a buscar-li més la, la, la... Això ho discutirem a fora. Sí. <sutiu> no, no, que portem també uns programes. Mm -hmm. I llavors aquest programa fa que nosaltres siguem en una situació... Per què un és d'una manera, el que dius, davant de la mateixa situació, un actua d'una manera, un altre, perquè, bueno, encara aquí fora un altre tema, eh? Uh -huh. Però, bueno, m'ha seduït dir això, perquè, clar, dic, uh -huh. home, l'avió diu que portem un programa. El que passa és que també eh, la cultura és la que marca el que diu ella, l'educació, això. Ens van educant a la por, o sigui, això també... És... Sí, potser una mica, potser l'Elisabet una mica es referia a persones més decidides o menys, no? Clar, no, no, només, no tan sols insegurs, sinó a l'hora de prendre decisions, doncs et costa sí. més, hi ha gent més, més decidida, més de dir, bueno, si m'entrebanco és igual, ja m'aixecaré, i les, les altres gent té més por. Això sí, ja sí, okay, deia més. que això jo no crec que sigui per naturalesa no... O per, per educació, o com, Rà, com hagis que crescut que, ha, tu, vull dir, és caràcter eh, també. Veure, és... Això també ho podríem associar a l'imatge, no? Eh, des de l'estructuralisme entenem que, que naixem naixem en un terreny, però l'edificació la fem nosaltres. Clar, hi ha moltes maneres, el, el, terreny hi és, i algun naixerà en un terreny més pantanós i l'altre naixerà en un terreny més ferm, però l'educació la fem nosaltres. I segur que aquí, inclús amb l'imatge, què ens han dit de nosaltres els, els primers anys de la nostra vida, com ens havien de presentar, el nen a seu, vigila que no se't vegin les quantes centes, tot això, Clar, no, és difícil establir una relació causa-efecte, de dir, mira, la teva mare et deia això, home, no, això no, perquè... Però que aquí, que el fet educacional, eh, és clar, vull dir, influència, vull dir, si, si jo hagués nascut a Galícia, ara potser hagués après català, però tots em notaríeu que sóc gallega, que ha, i això no és genètic, això ho va emocionalment també, i de fet, la biodescodificació, de fet, Sí, ara em corregirà la Carme, no? Però el que fa és descodificar uh -huh. aquests aspectes que portem. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. No es pot obviar tampoc un altre vessant de la imatge, que és com a motor econòmic o com a sector de l'economia, perquè realment mou molts uh, recursos. Per tant, suposa que uh, interessa als mateixos professionals del món de la imatge que se'n faci un ús correcte de la imatge, és a dir, que no, que no hi hagin excessos d'aquests que poden crear mala premsa, no? és a dir, que, que hi hagi una prudència, que hi hagi un comportament assenyat per part de, dels, dels professionals que facin que aquest negoci pugui continuar sent sa, diguem, no? Sí, clar, és que és molt ampli, no? El negoci de la imatge, vull dir, si comencem des del de tema publicitari, per exemple... Uh, clar, les empreses tenen uns interessos, volen vendre i utilitzen uh, uns, unes imatges pues, això, que són negatives i ens influeixen negativament. Però, clar, als, nosaltres els que ens dediquem a la imatge ens agrada, bàsicament, bueno, jo parlo per mi, eh, ajudar les persones. Vull dir, realment, si traiem tot el que és superficial, el que volem és ajudar l'altra persona. I per ajudar-la, doncs, uh, pues, li ofereixes els serveis que tu creus necessaris. El negoci de la imatge, sí. Jo crec que bàsicament està enfocat a, a, a obtenir diners puro i duro, vull dir, en, en quant a empreses, en quant a interessos. És molt, és molt ampli. Mm -hmm. El que I passa ja no, que, poc... és que... És no? Però és que aquesta crítica sempre la fem en el món de l'imatge. Vull dir, mm. també, la podi... també podríem malpensar de tots els decoradors d'interior o de tots els jardiners. Sí. Mm, clar. Vull dir, tothom qui es dedica a fer estètica del que fa o, o de fer el que fa més maco o més segur, li podríem fer la mateixa crítica. Vull dir que no veig perquè heu de sortir malparats en aquest aspecte. No, bé, no, jo no crec. <laughs> no, perdó. No, no, digues, no, digues. No, que dic que hi ha, hi ha de tot, és en el món de l'estètica, per exemple, quan una persona es ve a primar, doncs ho vol ràpid, no? Ja per l'estiu, d'avui per demà, no? I llavors, el primer que xoca l'estètica amb la teràpia és perquè dius, bé, a veure, jo et puc aprimar d'avui per demà, que és bastant impossible, però, bueno, posem el cas. Però si no tractes la causa de per què t'engreixes, et tornaràs a engreixar. I aquí és on els mons aquests xoquen, no?, de dir no, a mi m'arregles superficialment i ja està. I l'altre dius, bé, no, anem a buscar aquesta causa, anem a que tu et sentis més bé i que no tinguis aquest problema de la dependència d'estar en un centre d'estètica cada setmana, perquè, clar, si no, si no ho arregles definitivament, que tot així ens també costen en el món de la teràpia, però sempre estaràs lligat a això. I això, clar, amb el món dels cirurgians, doncs, T'arregles una cosa, evidentment, si no t'arregles l'autoestima o no creixes per dins, sempre veuràs algun defecte en el teu cos, sempre veuràs alguna cosa que no t'agrada. De fet, el, tots els professionals que treballem en canvis lents ens hi trobem. La gent ens ve a fer la demanda, arregla-m'ho ja. El que volem és que demà ja està bé. Tot el que requereixi una constància, ja sigui per aprimar-se, ja sigui per millorar autoestima, sigui pel que sigui, això ens costa. Ho volem tot ràpid. Ho volem ràpid i ja. Jo el que volia afegir és que, de fet, ja no es tracta de si és un món que t'hi guanyes la vida o no. Jo crec que s'ha de ser honest. La persona que és honesta, tant si en l'àmbit que sigui, d'imatge que sigui, vull dir, el jardiner com el metge que fa estètica mm. o com qui sigui, jo penso que és la persona que triomfa. Si una persona va allà i diu, mira, això no et quedarà bé, aquella persona, en el fons, li agrairà sempre i inclús li portarà a altra gent. Vull dir, jo crec que s'ha de ser molt honest. Clar, Quan... hi ha gent que no. Hi ha gent que va només pura i duro a la passeta, però això llavors a la llarga és negatiu. Jo, jo ho veig així. Jo també. Comparteix. És com un boomerang que s'acaba sí, tornant, sí, no? Totalment. Potser pot generar beneficis de manera immediata, però allà sí. va perdent sí. la confiança de la gent. Exacte. Mm -hmm. Crec que sí. En aquest món de la imatge, un altre motor important és el de les modes. Hi ha qui diu que les modes són importants perquè generen activitat econòmica, ens ajuden diguem, a renovar una mica el nostre armari o a tallar-nos el cabell d'una altra manera. Hi ha qui diu que és una manera absurda de fer gastar els diners a la gent. Com, com ho veuen, això, senyora Gir? Doncs mira, les modes són modes. L'estil és el que és roman, no? com deia Chanel, Coco Chanel. Mm -hmm. És una frase molt, molt típica, però és veritat. Vull dir, una moda, hem de saber agafar el bo de la moda i adaptar-ho realment a nosaltres. Que ens quedi bé, que ens agradi, que ho sapiguem portar. I també crec que hem de tenir la nostra personalitat i, i separar-nos una mica de la moda. És a dir, aquelles persones que segueixen la moda totalment a jo crec que, que tampoc és bo. O sigui, s'ha de ser ampli, s'ha de saber agafar intel·ligent amb aquest aspecte i agafar, doncs mira, ara m'agrada, està de moda, per exemple, jo què sé, estampats florals. Doncs s'ha de saber agafar, doncs m'agraden, doncs sí, faré servir els estampats florals. Vull dir, no hem d'agafar la moda al peu de la lletra, sinó que hem d'adaptar-la a, la... a nosaltres i crec que cada cop la nostra societat ens porta més a diferenciar-nos, a part d'estar inclosos en un grup i sentir-nos que hi ha necessitat de sentir-nos uh, uh, que formem part d'un grup, també tenim ara la necessitat cada cop més de diferenciar-nos amb alguna cosa que en vegin diferent per a algú, per destacar una mica, que és, que és el que veiem constantment. I en aquest sentit sí que crec que, que bueno, hem de ser una mica nosaltres mateixos, no hem de tenir una mica una personalitat pròpia per llavors tots aquests aspectes agafar-los com a cosa que sigui extern. És a dir, el fet de, sobretot el tema dels adolescents, que torno a repetir, mm. és important, segueixen les modes a vegades obsessivament. I crec que, que això, aquest tema, Bueno, podríem fer un altre, sí, fer un altre un programa, programa. Sí. però Exacte. realment el tema de la moda és una miqueta. És bo i no és bo. O si sigui, és negoci i el podem fer servir nosaltres per per entretenir-nos també, perquè la moda també ha de ser diversió, anar a comprar que ens agradi, passar el temps, vull dir, no ho hem de veure tampoc com una cosa tan negativa, però hi han aspectes molt negatius, que per exemple, les mides que fan servir de les models a l'hora de les passarel·les, etc, el trobo totalment que no es correspon amb la realitat. Llavors, tu quan vas amb una clienta a buscar botigues, tu busques botigues de talles grans o busques botigues de talles normals, però vull dir, no vestim com les models, uh -huh. perquè no tothom té les talles d'una model. O sigui, aquest, aquests aspectes, sí que en aquest aspecte la moda crec que és, fa una influència negativa. Més valoracions a propòsit de les no, modes? No, sí, que sí. jo crec que és la millor, millor manera de gastar diners, posant-te coses que a tu t'agradin, que et facin mm. sentir bé ho has dir la pregunta algo així com en dit, És bo gastar-se, m'ha semblat, eh? Potser sí. la desvio o m'ha sembla que mm. preguntaves una mica si estava bé com gastans de eh, molt en moda. Bueno, hi ha gent que s'ho gasta en restaurants, hi ha gent que s'ho gasta, jo crec que precisament coses que a tu et motivin i et fagin sentir bé, sense abusar, com mm. diu Maite, mm -hmm. pues sembla perfecte. Jo crec que és un que és molt agradable a més Inclús pot ser social, quedes amb una amiga, amb la filla, Ai, anem mm. a comprar, anem a tal, és com també una relació, vull dir que també és com agradable, jo ho veig com algo agradable, sense passants. Has de poder caure també, jo tinc aquests pantalons que sempre han anat molt bé i ara com que tenen pota d'elefant i ja no estan de moda, Ah, això sí, això sí. Jo els pots... Me d'elefant... Me'n vaig comprar uns altres, aquests els haig de... de altres, el no, haig de... els pots arreglar. Bandejar. Els pots arreglar. I els pots transformar. D'aquí uns anys tornarà a ser sí, moda. Els pots arreglar. Tot depèn dels cèntims mm. que vulguis gastar-te, no? El que pues vulguis sí, invertir. Sí, hi ha moltes solucions, com diu ella. Sí. Mm. Però jo ho trobo fins i tot així, com, com, estimulant, com estimulant. Sí, forma part de la cultura que sí. també que tenim ara, no? de les compres, del shopping, és una, mm. una mica així tot entra dins de, de, de tot això i el, i el que hem de dir és no, fer-ne un ús, no un abús. Vull dir, és això, no? De dir, mm. canviem... Sí, hi ha coses que canvien, cada vegada la moda és més eh, diversa. Tu t'has comprat coses fa cinc anys i encara les pots portar ara. Feia bastant temps enrere que era de moda un any la faldilla curta i l'any següent era llarga i les curtes eren obsoletes. Mm. Ara pots portar de tot que en principi no passa res, no?, amb un mm -hmm. estil. I, i és amb, això és amb tot, de dir, bueno, doncs anem a comprar per variar una mica, però si ja tenim un, arm, un armari, un fons d'armari bastant important, doncs anem eh, de saber barrejar, mm. no, cal, no cal anar a gastar. Senyora Segura i després senyora de Gamell, sí. volia mm -hmm. intervenir, em sembla, a propòsit d'això. No, era per que deies, el, els adolescents què passa? Que quan s'arriba a l'adolescència és quan la família deixa de tenir tant protagonisme en la meva vida i llavors té molta influència en el grup. Per això és quan els veiem tots més, més iguals. Uh, si, si les persones evolucionem bé, hi uh, ha, ja, tot i formant grups, ja llavors ens agrada trobar el que tu deies, no? la, la meva individualitat, la meva personalitat dintre d'aquest grup. I allo, el, el fet de dir, clar, uh, Bé, som uniformes, sí, però que avui a l'adolescència hi ha més pressió del grup. Els veiem, allà sí que els veiem el millor, tots amb els mateixos texans. Per què? Perquè encara la personalitat no està lo suficientment madura com perquè en a mi em vegin diferent de la resta. Llavors, però, si tot evoluciona bé, doncs sí, i ja avui, i avui ja pertany a un grup, però jo ja vull tenir la meva personalitat i, i, i vull ser jo mateixa. Quin és el problema? Quan, quan això es torça, quan això es torça, jo no em sé diferenciar dintre de les normes del meu grup, la segueixo mantenint, però em pressionen tant que no trobo la meva personalitat. Quin risc porta això? Que acabo donant una imatge que no és la meva i que els altres veuen aquesta imatge, no em veuen en mi. Mm -hmm. sí. No ho sé, sí. Sí, sí. Jo volia, doncs ja que estem a, a veure com podem aconsellar una mica millor, perquè clar, ens agrada molt comprar això, que diem el que vulguin, ens agrada. Jo sempre ara, i, i funciona molt bé, és dir, bueno, això m'agrada molt, em substitueix una altra cosa, perquè clar, arriba un punt que l'armari ja no té cap, i dius, bueno, què faig? Mm -hmm. Començo a treure, llenço, i llavors el que hauríem de fer és llençar. O sigui, hem d'aprendre a llençar, i això costa molt, eh? Renovar, renovar l'armari. Però s'ha de treure, perquè sí. dius, no, perquè això si un dia m'ho poso, Sí. al final, Mira, passen quatre anys em i encara no t'ho has posat. Quan em parlava de fons d'armari, dic, ah, això sí. em faria falta. Sí. La, quan, la, quan la Maite ha tret el tema dels fons d'armari. Sí, sí, perquè realment tenim, tenim molta roba, tenim molta quantitat de roba, i llavors en comprem més. Llavors, sí. què passa? Que et llençar. costa fer els conjunts nous perquè tens la roba vella. Llavors, el primer és treure la roba, que ja sabem que no ens va bé, o ja està una mica passadeta, de, de, es veu d'aspecte una mica vella, etc. llavors ja comences a fer els conjunts nous. Sempre per de bàsics, que són el més fàcil. I a partir d'aquí, doncs, si està de moda una arracada blava, doncs te la, te la compraràs. Si vols comprar un complement per diferenciar, vas introduint coses, però sempre ho vas fent des, de, des dels bàsics, no? que seria el que ja et durarà un, diverses temporades, i així mm -hmm. ho podràs tenir sempre més o menys, més o menys bé. Mm -hmm. Seria això, una mica. Molt bé, doncs, ja hem arribat als darrers compassos d'aquest programa d'avui. Els agraïm moltíssim a totes que ens hagin acompanyat per parlar de la imatge, que és un tema que és especialment, diguem, adient en aquestes dates, i sobretot que hagin donat aquestes pinzellades relacionades amb la psicologia, perquè hem vist que són dues realitats que van realment molt, molt lligades. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. I nosaltres hem arribat a l'últim talaia d'aquesta temporada. A nivell personal m'agradaria agrair moltíssim a tot el col·lectiu que l'ha fet possible, perquè hi ha molta gent treballant al darrere de la càmera, els nostres càmeres, el realitzador, l'equip de maquillatge, de so, i d'una manera molt, molt especial els nostres dos productors, l'Anna Marina a qui recordem molt, i el nostre productor actual, en Carles Tors. Sense la seva intervenció hauria estat impossible aquesta aventura. Gràcies a tots vostès també per la seva atenció i fins una altra.